Ei, què passa? Com estem? Bueno, avui vos porte una entrevista molt especial, la segona entrevista del canal. És una cantant espectacular, de cap a peus. Vos va encantar, és meravellosa, és d'ací, de la província de Castelló. És Ana Millo, cantant de la Kinky Band i cantant de Das Classes. Així que vos deixen l'entrevista i espero que us agradi molt. Molt bé. Vale, pues avui tenim a Ana Millo, com havíem dit, i benvinguda. Ana, com estàs? Hola, molt bé. M'alegre de tindre. Eres la segona convidada del canal i sou les dos de Castelló. No tinc res a dir. La segona del canal i... I les dos haveu sigut de la província de Castelló. I la segona, vaya tu. Que bé, ahí promocionen un poquet la província de Castelló, que sembla que és ahí la gran olvidada sempre. Pues mira, un poquet de defensa a Castelló. Pues sí, comencem, si vols, te preguntem un poquet de... Volia preguntar-te al principi de com vas iniciar-te en tot això de la música. Pues me vaig iniciar per moltes vies, perquè a la meva família sempre m'ha inculcat molt la música des que soc xicoteta, perquè al meu institut em van impulsar molt tota aquesta, bueno, la part musical des de la interpretació i des de la creació, i perquè a partir d'ahí, pues claro, com ahí és quan tu comences a gestar el teu cercle social, pues tot va ser una cadena de començar a juntar-me en gent que li agradava la música i que me va començar a contagiar o a acabar de contagiar tota aquesta passió. Així que... Sí que és curiós perquè en el món de la música comences sense saber molt i en seguida fas un muntó de pinya en tota la gent, no? I a poc a poc s'impulseu entre vosaltres a continuar, no? Clar, total, és que és una feina que té també una part social, no, bueno, totes, suposo, no pots, és difícil separar la part professional de la social, però la música en concret que aquests aspectes com que conviuen molt, d'una forma molt extrema, no? És com a través de la música pots fer d'això una feina i pots també passar-te-ho bé i anar amb els amics, saps? Entonces, ahí com que se generen coses molt boniques a partir d'ahí. Que guai. Vas començar tocant algun instrument o vas començar directament a cantar? Vaig començar tocant, bueno, vaig començar a fer solfeig i piano. Després vaig veure que el que realment m'agradava era cantar i vaig continuar una mica estudiant piano d'acompanyament, però ja me vaig focalitzar més en el tema, en el cant. I vaig fer classes de cant durant molts anys, he anat fent i deixant-les un poc com... Perquè al final és un instrument com molt emocional, no? Entonces, un poc a èpoques. Una vegada ja saps cantar, ja saps tècniques, ja no te fas mal quan cantes i etcètera, doncs bueno, és anar veient, no? Entonces, bueno. Bueno, molts d'ací te coneixem, sobretot per la meravellosa orquestra La Kinky. Pots contar un poquet de com se va formar aquesta idea? Pues jo a La Kinky vaig arribar fa molts anys ja, joder, madre mia, a veure. La Kinky té com uns 12 anys i jo vaig arribar com fa 6. O sigui, jo realment vaig arribar a 6 o 7. Vaig arribar quan el projecte ja estava gestat. De fet, jo vaig entrar substituint Andrea Rosselló, que era l'anterior cantant, l'anterior veu femenina. I bueno, o sigui, és que la Kinky, la seva història parla per si sola, no? Vull dir, és un grup d'amics que van decidir fer un grup de versions primer per al seu voltant i per la colla dels seus amics i dels seus pobles i ha acabat sent icona de la festa en Castelló i jo estic supercontenta de formar part d'aquesta família perquè és increïble, la veritat. És una manera de gaudir la música sense, en la festa pura i dura, no? Com anar al cor de tots els saraos i de tots els convois i això. El bo que teniu també la Kinky és que no feu sobretot cançons que demana la gent o el públic o actuar, sinó que feu la vostra música, la que vos agrada a vosaltres, no? Clar, exacte, total. Bueno, ells van començar un poc plantejant-ho així, vull dir, era en plan de volem fer un grup de versions de les versions que a nosaltres ens agraden, saps? I clar, doncs
tota la colla de Robert i companyia, pues, la meitat són ahí punkis, l'altra meitat els agrada moltíssim, jo què sé, el rock en valencià, saps? I al final pues, naix d'això, no? De la voluntat de dir, anem a fer una orquestra, però de la música que a nosaltres ens agrada. I al final mola perquè representa, a l'hora d'eixir de festa, representa com a un grup prou gran, el jove que també ens agrada això, no? Que guai. Claro, perquè se nota molt també quan cantes una cançó que li agrada a la gent en general o quan cantes una cançó que t'agrada a tu, no? Total, sí, jo crec que, bueno, per exemple, a mi en particular se me nota molt, la veritat. Entonces, claro, pues es que la Kinky és gaudir tot el rato. I mira que sí que he de dir que clar, al ser una orquestra fem concerts molt llargs, invertim molt de temps, moltes hores damunt i baix de l'escenari, i si no gaudires d'aquesta feina no la faries. Vull dir, t'ha d'agradar i quan s'empalmen concerts seguits, dies seguits, de dormir poc i viure de nit, ostres, t'ha d'agradar i és que ens agrada. La veritat que és que es nota que l'energia que crec que es transmet, perquè jo també he vist la Kinky moltes vegades des de baix, vull dir, no és una cosa que jo també he sentit com a públic, és que és en plan de, madre mía, és que se ho estan passant millor que... D'altres ens ho passen millor que baix, saps? És una locura. Té que ser molt dur. Com vos prepareu concerts tan llargs de 10 hores i hores? Pues bueno, té una part... O sigui, és molt senzill just per això. Crec que és difícil aguantar les 4 hores damunt de l'escenari, però a l'hora de preparar-ho n'hi ha cançons que, si dic que la Kinky té 12 anys, porten literalment 12 anys tocant-se, saps? Però al ser un concert tan llarg, en tants blocs de diferents estils, vas agafant, vas traient, vas no sé què, saps? Com que és un poc puzzle, en plan de mira, això ja no funciona o estem farts, inclús moltes vegades deixem de fer alguns temes perquè ja estem cansats nosaltres, saps? En plan de mira, funciona però és que ja està, anem a canviar. I després vas actualitzant algunes coses sense caure en lo comercial, vull dir, sí que hem fet coses comercials i actuals, però són coses que ens agraden, saps? Perquè, no, evidentment, no... escoltem la música d'avui en dia, però agafem com això que no el que més s'escolta, sinó el que més ens agrada. I llavors, bueno, vas fent i desfent i canviant. Jo volia preguntar-te també, perquè jo he anat molt a veure la Kinky, m'encanta el repertori que feu, però n'hi ha com un moment a l'any que és Madalena, que quan toqueu en Madalena és com que se plenen totes les places a les que aneu. Com se sent això des de dalt de l'escenari? Veure tota una plaça que no cap ni un alfiler? Pues és molt loco, la veritat. És molt loco. De fet, bueno, aquesta Madalena jo, però per desgràcia, he fet menys concerts perquè bueno, al final està també Anna Villar, que és l'altra cantant, però d'aquesta Madalena sí que m'ha dit a mi molta gent l'efecto Kinky, saps? Que és una locura, és el que tu dius, vull dir, ja poden haver concerts, perquè la Kinky està programada durant els 2 caps de setmana de Madalena més d'una vegada, i sempre està ple. Aleshores crec que com que la gent, com que ja és una espècie d'institució en el cercle més popular, no? En plan, anar a veure la Kinky com a tal. I es viu superguai, o sigui, jo ho gaudisc barbaritats. De fet, ostres, mira, clar, fas concerts que no estan al costat de casa, saps? Moltes vegades et toca anar a lluny, que bueno, pues que no et coneix tant la gent, que a lo millor vas en la por de no sé si agradarà, no sé si no agradarà. En Castelló no passa això, saps? Toques en casa, toques per al públic que te coneix, que tu coneixes, i és que és una festa, o sigui, és que és increïble. Passem, si vols, al teu grup actual, de Dance Crushers. Jo volia preguntar-te, sobretot, perquè és un estil de música jamaicana molt diferent a lo que fas en la Kinky. Com vas començar en este proyecto? Pues Dance Crushers és un grup amb el que porta també pues, uns 7 o 8 anys, més o menys jo crec que vas començar igual que amb la Kinky. Ells són originaris del sud del País Valencià, de la Serra de Mariola, la gran majoria.
i res, i ells eren un grup instrumental de música jamaicana, de ska jazz, i necessitaven veu i per coses de la vida doncs vam coincidir, ens vam agradar i bueno, i ahí vaig estar. Saps? Jo la veritat és que no estava molt posada en música jamaicana, o sigui, sí que estava posada, però mai l'havia cantat i mai pensava que poguera ser un estil en el que jo em poguera desenvolupar, no? I tot un descobriment per a mi, o sigui, és un dels grups que m'ha fet créixer a nivell musical i vital dels que més. Sí que és veritat que jo a vegades me l'escolte per a fer feina o només me'ls fique de fons i és com super relaxant i me concentre en tot el que tinc que fer. Igual esta pregunta no te pertany a tu, però com va ocórrer la idea de fer la música jamaicana d'esta manera? Clar, bueno, és que hi ha tants crashers ja dins de tots els anys que portem, ha variat molt, no? Vull dir, abans sí que es categoritzava més com ska jazz, que era fer una música més ska en acords així més jazzístics, i últimament hem anat tirant molt més cap al investigar en diferents sons jamaicans, en reggae, en rocksteady. Com que dins de la banda que sí fem música jamaicana hi ha hagut com diversos moments vitals, no? De fet, també del primer disc al segon es veu una transició increïble de quan el grup era instrumental a quan vaig arribar jo i vam començar a fer temes cantats. També hi ha un salt. I bueno, és que esta gent de la Mariola són unos locos de la música jamaicana, o sigui, la viuen, els encanta, la disfruten moltíssim i a mi, per la meva part, me van contagiar tota aquesta passió des del principi, ja. Que guai, que bé. Bueno, pues passem, si vols, així a este canal tenim un qüestionari musical que va dient unes poquetes cançons, unes poquetes preguntes, disculpa, però ens agrada fer-lo a tots els convidats. Entonces, comencem si vols. Ja veuré si me sorprens. Vale, però no són preguntes que jo he de saber la resposta. Són sobre tu i la teua música de dia a dia. Vale, la resposta me la sabré. Vale, dic com si preguntes. Vale, comencem si vols. Si mos pots dir una cançó ideal per a començar el dia, quan t'alces i tens que començar a fer coses, una cançó en 10 dies per a començar a fer coses. Pues qualsevol cançó de The Skins, que és un grup així que té sons jamaicans britànics i estan molt guais. Qualsevol cançó. New Kind of Friend, per exemple. Una recomanació? La mirarem. Suposo que tots quan comencem a escoltar música des de menuts, no? Escoltem el que sona en la ràdio, el que escoltaven els nostres pares. Tens algun grup, algun artista que el vas sentir, no saps bé a on, però vas dir, vaig a buscar un poquet més i vaig interessar-me per aquest artista? Sí, més que artista, grups. Moltíssim O sigui, jo quan era xicoteta era prou punky. M'agradava molt Green Day. Recorde haver disfrutat molt en Green Day i interessar-me molt per la seva discografia. Sí, Green Day, Simple Plan, m'encantaven quan era xicoteta, la verdad. Igual. Tens algun grup, segurament podria ser de les classes, però tens algun grup que t'hagi fet escoltar gèneres de música que abans no escoltaves? Pues mira, tal qual de Dance Crashers Dance Crashers en la música jamaicana i diria també Blackbird Trio, que és un trio que hem format així a Barcelona i tal. He descobert també el hip-hop, que tampoc, bueno, sí, és un gènere que evidentment tenia escoltat, però com a escoltar i sentir que també el puc interpretar, també ho diria. Guai. Quin diries que és el gènere que més escolti de música? Ostres, jo què sé. Pot ser reggae. Pot ser reggae i pot ser pop, també. No? I el gènere que menys escoltes?
I el gènere que menys... Jo què sé, reggaeton. Bueno, no, esta és com la típica de no escoltes reggaeton. Sí que escoltes reggaeton. En realitat, jo què sé, flamenco, per exemple, no escolte massa flamenco. El variedad del reggaetón. Perquè Bad Bunny és reggaeton, o sigui que sí. Quins artistes diries que t'han inspirat com a llançar-te a fer la teua música? Així, artistes en general, doncs, per exemple, n'hi ha artistes que m'han inspirat, com pot ser, jo què sé, Amy Winehouse, com pot ser, no sé, algun cantautor que m'agrada molt, com Leiva, també m'ha inspirat molt, però sobretot projectes així més propers, els que m'han fet, els que te fan veure que, ostres, igual jo també puc fer alguna cosa paregut, no? En plan, a l'hora de llançar-te a la piscina, són projectes propers, com per exemple, no sé, Queralda Oz, que és una cantant d'ací de Barcelona, Lia Kali, que també és una altra cantant d'ací, no sé, com projectes així propers que dius, ostres, m'agrada molt el que fan, ho veig ahir, potser, no sé, llançar-te a la piscina així com farien elles en el seu moment, no estaria mal, no? Claro, al verlo pròxim, no? Dius, elles han pogut, pues jo igual també puc. Claro. Recomanaries un grup o un artista poc conegut que estigui començant ara? Sí, recomanaria, mira, tirant un poquet de la terreta, recomanaria a Kawak, que és un raper de Castelló, que bueno, és molt amic i que me pareix un lletrista impressionant. Així que sí, el recomanaria a ell. Des d'ací seguim fent apologia de Castelló. Claro. Sí. Hi ha algun grup o artista així en general que somnies en anar a un concert seu que no has pogut anar mai i t'encantaria? Estopa. M'agradaria molt que Estopa no els he vist mai i jo què sé, doncs els mítics que he dit abans, no? Com veure un concert de Green Day. M'encantaria. Haver vist a Queen m'haguera encantat, també. És algo que tots somiem, una volta. Sí. Un veure a Queen. Hi ha algun artista, sobretot, que dius a la gent he escoltat cada artista o escoltes aquest artista de continu i la gent es sorprèn quan li diu que escoltes aquesta música? Pues per exemple, jo què sé, a ver, no lo sé. No ho sé. Leiva, per exemple, que sí que és... O sea, sí, no sé, a vegades hi ha gent que li he dit que m'agrada Leiva, m'agrada com escriu i que ha sigut en plan de, sí, no sé, com sorpresa, però eso. M'agrada un poc com escriu Sabina, però esto es un poco guilty pleasure. Sabina tiene como estas cosas, ¿no? Sí, té un poquet... Sería un poco, ¿no? Como este placer... Placer culpable, sí. Placer secreto. Encara que no els escolte molt, també. Mira, Sabina no l'escolte molt. Especulem un poquet. Que horror. És alguna cançó que quan l'escoltes t'arriba al colet? Tinc alguna cançó? Sí, tinc moltes. Per exemple, bueno, unes grans amigues també, Mafalda. Hi ha una cançó que han tret ara fa poc, en el seu últim disc, la de Cura Sana. És una cançó que m'encanta i que últimament, bueno, des que vaig ir com que me arriba prou, la veritat. Està molt xula, la recomanem des d'ací. Mira, just, ostres. Que tenim per així. Sí, em pareix una cançó molt xula i molt curativa. Està molt xula. El disc en general me pareix lo millor que han fet. Sí, està xulíssim. Sí, són unes màquines. Quan tens un bolo, tens com alguna tradició d'escoltar un grup o alguna cançó en concret?
Eh, hi ha una cosa, o sigui, no en concret, però sí que, per exemple, si vaig a un bolo de Dance Crashers, no m'agrada estar escoltant reggae abans d'anar a un bolo de Dance Crashers, saps? Igual és un poc contraproduent, però sí que m'agrada com aïllar-me de l'estil, que saps, com al final soc una persona que canta varios estils, és com si vaig a fer això, m'agrada escoltar com un poc tot el contrari, saps? Que és un poc per desconnectar, a lo millor, no? Sí. Normal, al final si tienes que fer un bolo i portes escoltant ja rato el mateix estil, és com que igual te canses a mitad del bolo, no? No dis viciar-lo ni dir, saps? Comences a ratllar-te de jo què sé. No, és com otra cosa. L'últim bolo de Dance Crashers, per exemple, ens vam escoltar, vam anar a Bilbao a tocar i ens vam escoltar tota la banda sonora de pel·lícules de Disney. O sea, nada que ver i ja està, i que m'avant. Una bona motivació per al bolo. N'hi ha un vers en concret d'alguna cançó que t'arriba a l'ànima? Ostras, no lo sé. A ver. Sí que n'hi ha un mogolló, però ara m'he quedat en blanc. N'hi ha tants i t'he pillat descol·locada. Claro. Sí, no sé, molts. Vull dir, m'agrada fixar-me moltíssim en les lletres de les cançons. O sigui, és de lo que més me crida l'atenció. Saps? Una cançó pot no agradar-me gens, que si m'agrada la lletra... jo que sé, per exemple, de la cançó de Podria ser peor de la Casa Azul, crec que té uns highlights prou guais. Lletres polítiques, de cançons polítiques, com ara, mira, tornant a parlar de Mafalda, té lletres molt potents. Quan a lletristes de la nostra terra, Pancho de Zoo em pareix un lletrista impressionant i també se podria subratllar 800.000, no sé, moltíssimes. Tenim la sort de que en la Terra n'hi ha molts lletristes i molt bons. La veritat que sí, és una locura. Ostres, escoltes ahí lletres molt ben fetes i després una qualitat musical que acompanya, Vull dir, és un tot. N'hi ha grups que estan molt ben parits. Tens un àlbum, un disc, que és com que igual no és el teu disc favorit, però quan estàs mal o quan necessites aïllar-te, que te'l fiques com a àlbum zona de confort? No ho sé, algun àlbum que me sàpiga moltes cançons, perquè al final la via d'escape és poder també cantar-les, no? I pues jo què sé, qualsevol àlbum que això, que pugues anar passant i dir, joder, este àlbum són tot temazos, no? Alguno de The Skins que comentava al principi. Sí, no sé. Deixem Skins com a resposta. Vinga. Podries dir 5 grups que t'han marcat en la teua vida musical hasta ara? Hosti, vale. Jolín, que estic esperant. 5 grups que m'han marcat en la meva vida musical fins ara. Pues jo què sé. Muse. Perdón, Tranquila, espera a pensar esta pregunta. Sí, para pensar-ho, Hubiera fet els deures. Pillaria l'Spotify per veure. A veure, Muse, com a banda propera de inspiració directa, pues, jo què sé, què te puc dir, Mafalda, per exemple. En quant a diva del pop, Miley Cyrus, també m'ha marcat molt. En quant a música jamaicana, te podria dir... Bueno, és més recent, però també és prou inspiradora, Kofi, que és una cantant jamaicana. I... Jolín, no lo sé. Quan pense diré, joder, esta, no? Recordar de bones. I la senyora Tomasa, que també m'agrada molt i també tenen un concepte de música molt guai. I m'agrada molt, i amb el qual empatiso. Ala,
Te sirve al final. I passem a l'última pregunta, que és que ens agradaria que deixares 3 cançons, no tenen per què ser les teves favorites, però 3 cançons que recomanaria, per a recomanar a la gent que les escolti en casa. Vale. T'he tornat a pillar. Joder. A ver, recomane The Cost of Living is Killing Me, de The Skins. Estoy tirando todo el rato de clásicos. Recomane també... Perdone. The Cost of Living is Killing Me, de The Skins. Claro, pero es que estoy pillando, yo qué sé, algunas que no se coneguen, ¿no? Tan com pa... Dice tú. De La Tierra a los Olivos, de que era La Voz. Y... Dios mío... Midnight Sky, de Miley Cyrus. Ahí les tenéis, tus canciones. Perfecto. ¿Quieres las vuelvo a decir? Porque lo he dicho como muy lento. Dios mío, qué horror. Tranquila. Jo, es que al final, com n'hi ha tant és difícil, saps? Triar i reduir-ho a Entre tanta poquet. música que escoltem, al final és difícil Total. elegir tus canciones. Sí, total. Bueno, pues no nos agradaría despedirnos de la entrevista sin que nos contares un poquet de lo que tens per davant. Quins projectes, quins bolos, quins tens per ahí. Pues a veure, la Kinky no para, això està clar, vull dir, la Kinky és qüestió d'anar seguint-li la pista perquè això, estem sempre sense parar. Després amb Dance Crashers presentem disc a València, junt amb les coristes del projecte, que són Bàrbara Ibera de Mafalda i Borja. Olé. Quin luxe de convidats. Sí, no, la veritat que no em puc queixar, tinc ahí un background increïble i toquem el dia 29 d'abril a la Sala, a València, presentant el disc, junt amb Drop Collective. I què més? I res, pues bueno, concerts a la vista, sense parar, amb Blackbird Trio també estem muntant ara projectes molt interessants i bueno, ahí estic, sense parar. Que veiem en alguna col·laboració més, a més de la que vas fer ja fa un any en Xavi Sarrià. Oh, vaja. Pues no ho sé, de moment no hi ha res a la vista. Bueno, sí que hi ha coses... Encara no estan del tot gestades i això. Però bueno, alguna cosa segur, alguna cosa segur. Si al final és que tots fem xarxa i és tot una colla de bons amics i està guai, no? Com poder col·laborar en els projectes de les altres i està molt guai. Perfecte, pues t'agraïm que hagis pogut estar així i ha sigut un plaer. Vale, igualment. Moltes gràcies. I te despedim i esperem que te passes molt bé. Igualment, una abraçada. Una altra vegada. Gràcies per